I tant que seguirà el Messi, tant, Clàudia, que estic segur que si tu vols que segueixi tots els nens, seguirà amb nosaltres. Pensa que el Messi porta des dels 11 anys en el nostre club i s'esforça cada dia per seguir. Mira, fa pocs dies vaig parlar amb ell, després de la final de la Champions, i em va dir que està molt feliç d'estar al Barça. Per tant, segur que seguirà amb nosaltres per molts anys. I què fa el Messi quan s'endú les pilotes a casa? És veritat que el Leo Messi, quan fa hat-tricks, quan fa 3 gols en un partit, s'emporta a veure de casa, fa que els companys les signin i les guarda totes. Té un museu a casa seva on guarda pilotes, guarda les copes, guarda les malles, guarda tot.